tenen embonits, jo crec que la immensa majoria són gent innocent. Però els que ho manipulen, els que ho propaguen, no ho són gens innocents. El que volen precisament és dividir-nos. Aquests són els que sí que volen dividir el vot. Si no us uniu, jo no us voto. Que és còmode, que s'entén quina és la maniobra? Doncs no, senyor, és una falsedat, perquè nosaltres ens entendrem qui sigui. No ens hem entès ara per raons, diguem-ne, circumstancials, perquè estic ben segura que si estem parlant de regrupament, si li feia una mica d'angúnia el que féssim unes primàries, a hores d'ara estan convençuts que sí que calien fer unes primàries, perquè tothom està convençut que no cal el sistema espanyol, aquelles llistes tancades, que tan mal ha fet la democràcia, i de fet una democràcia de baixa escolta, perquè això és el que és la democràcia espanyola, de la qual tenim William Onian. Aquells sí que volen dividir-nos, i em fa molta por, perquè ells volen defensar la seva parcel·leta i per tant tenen tanta inquietud a veure aquesta gent que ens volen fer. El que no volen és castigar del carro, el que no volen són els fets. Ells volen la lírica, la poètica, el que no volen és la política. I la política és dura, i la política és complicada. I us dic tot això perquè són coses que facin. No parava de sortir als diaris que hi havia informes amb uns títols al·lucinants i que la Generalitat estava encarregant informes que no tenien cap sentit. I a més tots tenien en comú una xifra màgica, gairebé com aquells números mitològics, 11.999. Era com un misteri. De misteri no n'hi ha cap. La llei que hi havia en aquell moment deia que a partir de 12.000 euros has de fer concurs públic. I els informes de menys de 12.000 euros els pots posar dit, encarregar dit a qui tu vulguis. Tots tenien la xifra meravellosa, 12.999. Aquí és on hi havia aquells informes sobre temes tan importants pel futur de Catalunya com aquell que deia calamars millor farcits o a la romana, que com sabeu es va pagar per 11.999 i no tenia cap ni la dependència de l'autonomisme, denunciant la pèrdua de benestar perquè no gestionem els nostres recursos, denunciant les corrupteles. Res més i visca Catalunya lliure. Aigua? Sí, agafen una per tots.